Les obres de construcció del golf de Son Bosch a Muro ja han començat, amb totes les llicències a la mà. Les primeres actuacions estaran encaminades a delimitar la zona. Des d'avui de matí, aquest cartell que ara mateix veurem indica que Son Bosch és una zona en obres. Tot i la polèmica, ja han començat les obres del que serà el camp de golf número 25 a Mallorca. Tots els responsables del projecte s'han reunit sobre el terreny per acordar les primeres actuacions que es duran a terme. S'ha començat per netejar el terreny d'escombraries i per delimitar l'àrea on creix l'orquídia de Prat. El projecte desenvoluparà en diferents fases, per la qual cosa no estarà llest fins d'aquí a 2 anys. Sí, les nous sempre hi som. I si no hi som és per...